Bé, hola a tothom, sóc l'Aranduru, benvinguts a un nou vídeo de Funny. We Happy Few. Preferred the Garden District, the way things are now. Que segueix parlant de la noia misteriosa que s'ha trobat abans. I és misteriosa no perquè no la conegui, sinó perquè jo no la conec, literalment. És bàsicament això, eh? Aquí en principi hi haurà policia, perquè... Em ho dius a mi? You're talking to me? Carn podrida. No vull carn podrida. Estic trepitjant, no ho sé, eh? Això tenia pinta de poder accionar. Vale. Forzar caja. Robar todo. O sea, la estación. Y amb armas. No puc fer servir res. Vaig a mal decente ara mateix, oi? Vale, ok. Bálsamo curativo. Pétalo de rosa, no tinc. De fet, no puc fer servir res, per tant. Marxo. Ara no em pregunteu per què. Ah, mira, podria passar per aquí. Puc saltar aquí? En sèrio? De debò? No m'està mirant ningú, per tant... No, puc saltar aquí... Crec que en un altre moment provaré un altre cop, eh? Perquè... Activar l'arma. Crec que podria activar l'arma perquè sortís el poli aquell. Val. Què més puc robar aquí? Puc volar negra? Aniré a mirar un altre cop aquesta d'aquí. I això? No, només hi ha carn. Oh, puta merda. Poli, no em miris a mi. Hòstia puta, és una turba això, tio. Per què m'han detectat? No more, Mr. Nice Guy. Descansa, descansa, descansa. Well, I'm glad. Pardon. I'm sorry, disculpi, senyora. Se porten armes, tio. Keep calm. Keep calm, diu. Si sou vosaltres, que esteu tarats, com un llum. Bé, almenys que passi l'estona. Collons, tu, quin inici, eh? En principi, no he fet res, tio, quan estava allà. Potser m'han vist algun que passava per allà, però... Ja? En principi sí, eh? Què, tots bé? Esteu tranquils? Esteu calmats? O si no, ho faig mala pinta, no? Bé, què farem? Val, si no, no he anat massa lluny, tampoc he perdut temps. Edició en inglesa. Són les vora les 9, allà podia tornar a partir de les 9. Per tant, ja m'apropo. What if
You suspect someone close to you has tuberculosis. Ah, perché sta neat. Your friend has and what to do about it. Don't keep it a secret, or at night, or you might catch it too. Be very careful with any handkerchiefs or clothes that someone might have caught. Mono de latex. Be washed thoroughly with soap and bleach if you get it. Ah, no tiene roba. Ah, ma ce ne contava. Recoger, si no, tienes que ser de noche. Ah, es de nit. Tío, es de nit. En fi, és igual. D'aquí un moment. Potser nit és a partir de les 9. Esperarem. Hòstia, puta. D'acord. Hello. Please hold your invitation up to the camera. Oh, yes. That's lovely. Do come in. De fet, estava sola al banc. Every day. Holy moly. Oh, hi. Encuentra la manera de unirte a la fiesta. Dressing room. És un puto lladre, eh? Necessites una ganzúa, xaval. Mono de goma. No m'ha vist. Ok. Let's change. Ah, metre la roba, estic en pilotes. Molt bé, està bé això, eh? Oh, I look like an utter perv in this suit. At least I'll fit in among pervs. On the other hand, it ought to protect me against electricity and lightning and things. Molt bé. Very good. Hello. Hi. Bueno, potser parlar amb aquest tio. Sorry, mustache! Oh, much better. Clothes make the man, don't they? És una... de pervertits o alguna cosa així? Play party? Bueno, jugar. Oh, shit. Hola? Nah. Lovely day for it. Did you hear? The circus is coming to town. Good again. I've been a very bad boy. Ai. Tofo de Bastel. He robat una mica, eh? Bé, pugem aquí, veiem que hi ha gent que baixa. No sé si, o si això és Madame Boudoir. Rum plus rum. No, aquí no. Who's there? Oh, I'd love to chat, but I'm so discombobulated right now. I can't find my magic wand. I mean, I know where it is. It's in the locker, of course. But I can't find my key. And John Cleland and his friends are coming. They do so love my magic wand. Do you think you can help me find my key? I have to tidy, you see. Could you bring it to me? Text, no puc llegir. Don't touch anything. It's got to be just so for my guests. Ai, em taca la porta? En serio? Vale, Paso algo. Just rest in the feet. Guardar. Ah, quina imatge, nois, quina imatge. Què fas tu aquí dalt? Lovely day for it. I got a new compliment machine. It's so clever. Vale, cap a l'altra banda, vinga. Right. Poli. I can take his stuff.
And then I can walk across the bridge to Lud's home with his credentials, can't I? Yes. La porra. ¿Cómo castigarme? Y me voy la porra esta. Nice to have a way to take people out of commission without killing them. Whisky. Vale, tinc més coses. I a l'auto aquest? Not sure. Not sure. That's new. Per què? Bé, és igual. Està tancada la porta. Aquests què? Oh, shit. And in Rome, I suppose. They probably do this in Rome, don't they? Fliparem, eh? All right. Did you see the Piper's match? Smash it! Aquí els dos voto per provar, eh? Aquest, que va molt lent. Ai. Per què no? Tia... Els hi passa alguna cosa a aquesta gent, eh? No, no, no hi són tots. Ah, que la tia aquesta està esperant que jo entrés després d'atacar-me a la porta a la cara. Aquí no. Hi ha algunes coses que no estan traduïdes, tampoc. Is that her magic wand? I could use that as a sort of unbreakable head knocker. I have a feeling that's not what they use it for, though. La clau on pot estar. Porra èntrica, m'encanta. I no puc treure això, ja està. Potser el botó, eh? Perquè estic en mode de combat. He sortit en mode de combat. Val, d'acord. Què em deia que necessitava? Un minipinxo? Minipinxo, d'on trec això jo? Perquè no ho puc fer, crec, eh? Mini pinxo... No me'n recordo ni què era, ja que s'ha alçades. Vale. Deu estar aquí, eh? Enzua... Pato de goma... En fi... Palanca, cierres. Suposo que obrint això el que et fan és... Preferiria la clau, de l'expositor. Vale, aquí es que no tenim... No puc fer res més a part de... No sé què estic fent. I thought I was going to have to call a Bobby.
Guai. Bé, he sortit aquí, no, la bufa. En principi he aconseguit el que volia, per tant... Hòstia, el Joy. El Joy s'acaba. El Joy s'acaba, macos. De moment, ja hem visitat aquella festa estranya. Val? Per tant... Deixem aquí l'episodi, farà uns 15 minuts, ja. S'ha acabat el Joy, per tant... Aquesta estona que no podré fer res, perquè m'hauré d'estar aquí encara amagat. De moment, deixem aquí l'episodi, mentrestant deixem que corri el temps i quan acabi el temps aquest, doncs ja seguiré gravant. I això, si us ha molat el vídeo, ja sabeu, compartiu-lo, fica un m'agrada ben maco, deixeu comentaris amb el que us ha semblat l'episodi i fins una altra. Adeu!